dia més, una setmana més, amb vosaltres aquí a la nit dels savis. Avui hi ha 80 programes, de nhi do no? Doncs sí, i avui parlarem de cuidar-nos, una bona alimentació, una dieta equilibrada. Sempre ens hem de cuidar, però sobretot quan som més grans. Avui tenim unes iniciatives, unes propostes molt engrescadores, que és menjar a domicili. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. Tenir o no una bellesa saludable depèn de molts factors. Un d'aquests factors, pilar fonamental de la salut, és l'alimentació. Tenir una bona dieta adaptada a les necessitats de cada persona ajuda a suportar i o prevenir malalties, a evitar o endarrerir certes limitacions funcionals i, fins i tot, a tenir una millor salut mental. Per exemple, afeccions tan comunes en la gent gran com la hipertensió, l'anèmia, el colesterol i triglicèrids alts o la diabetis de tipus 2 podrien prevenir-se o millorar-se amb una alimentació adequada. Moltes vegades la gent gran no s'alimenta adequadament per problemes cognitius o de mobilitat. Una possible solució és el servei de restauració a domicili, garantint una alimentació correcta i adaptada a les necessitats específiques de cada persona o col·lectiu. I per parlar del tema d'avui, que segur que ens ho passarem molt bé, ens acompanya la dietista Sònia Martínez. Sònia Martínez, diplomada en dietètica i nutrició humana, dietista de la Clínica de, de, del Consorci Sanitari de Terrassa, amb molts anys d'experiència. També ens acompanya la Maria Dolors Villar, que és de Restauració Social de la Llar Fundació d'aquí Terrassa. I ens anem a una altra part del Vallès, a Sabadell, Olga Muñoz, treballadora social i tècnica responsable de la Unitat d'Atenció Domiciliària de l'Ajuntament de Sabadell i gestiona el servei d'àpats a domicili i del Vallès ens anem cap al Prat. Al Prat de Llobregat ens acompanya el Jordi Forcadell, el Jordi és responsable de comunicació de la Fundació Rubricatus. I, doncs, com sempre, doncs, el nostre públic d'una entitat, d'una associació de la ciutat. Prou Barreres, entre d'altres, doncs, lluiten per els drets de les persones amb discapacitat, tot tipus de discapacitat, però sobretot perquè tinguin una gran inclusió. Anem a començar, anem a començar Sònia, primer de tot per què l'alimentació és un pilar fonamental en la salut de totes les persones, però sobretot de les persones grans. Perquè en principi tenim unes necessitats a cobrir, l'alimentació seria com la nostra gasolina perquè el cos funcionés bé, i si la gasolina que hi posem és de bona qualitat, el que mengem és bo, tot el cos funcionarà millor, serà més difícil poder generar alguna malaltia, o si la tenim serà més fàcil que no empitjori. Quins aliments potser podríem dir que són els més importants que figurin dintre d'aquesta dieta? Per les persones grans és molt important l'aigua, que moltes vegades no s'hi pensa, la hidratació. És molt important els aliments que contenen fibra, les fruites, verdures, amanides i llegums. I també és molt important la part de les proteïnes, el que seria carpeix i ous, i també els làctics per la quantitat de calci que porten. Uh -huh. Aquests aliments, juntament amb l'oli d'oliva, per exemple, podrien ser els que han de ser habituals a l'alimentació d'una persona gran. I quins potser haurien d'evitar una miqueta, d'anar al tanto, ostres, això, no t'ho mengis tant, vigila, perquè no tinguem problemes. Els més desaconsellats serien els aliments molt dolços, o els El que tenen molt de sucre o molt de greix. i aquests amb una composició que són molt greixosos, molt salats uh -huh. o molt dolços, sempre normalment desequilibren eh, malalties com la hipertensió, malalties cardíaques, la diabetis, llavors hem de vigilar molt, uh -huh. de fer un consum ocasional d'aquest tipus d'aliment perquè no és tan recomanable i tan saludable. O sigui, el que hem d'anar tant dur amb aquests extrems, ni massa sucre, ni massa sal, ni massa greixos, una mica més compensat, no? Exacte. Sí que durant tota la vida des que naixem hem de tindre una dieta equilibrada, però sobretot ens hem de cuidar quan som més grans. Tenim moltes iniciatives avui de parlar-ne i una d'elles ens ve de, de la llarga fundació que hem dit al principi, uh -huh. que també tenen aquest servei a domicili per a persones grans. Explica una miqueta uh -huh. com funciona el servei aquest Mari Dolors. Bé, nosaltres tenim un servei de menjar a domicili que en principi ho fem de dues vies, una seria la privada i una altra és social. Aleshores, eh, el que parlarem ara seria del tema privat. Uh -huh. Eh, consisteix en portar menjar a domicili en un o dos repartiments setmanals Eh, aleshores, eh, depenent de les necessitats, això sempre la persona que és atesa ho, ho demana o mm -hmm. ho contracta. Aleshores, eh, referent, referent a les dietes, les mirem de respectar al màxim. Aleshores, les més habituals que ara mateix estem servint són és una dieta, una dieta hiposòdica, sí? que és baixa, bueno, justeta sal. de sal. Mm -hmm. Després eh, tenim la dieta diabètica. Quan diem justeta de sal no sí. vol dir sosoi? Perquè a vegades no, diem, ostres, és que treuen no. la sal i després això és molt soso. No, únicament que no s'afegeix sal. Vale. Um, per posar un exemple, a veure uns macarrons a la Bolognesa, evidentment portaran una, mini, una ah, mínima sal, sí. que és la del tomàquet mateix que, que ja mm -hmm. ve en conserva. Mm -hmm. Aleshores, això no ho podem evitar de cap de les maneres. I sí que portarà una miqueta, però serà mínim. Vol dir que a l'hora de cuinar no em porta la sal. No afegim. No afegim sal. Mm -hmm. Aleshores, després tenim una dieta una mica especial, és una estricta sense sal, i, I després ja passem a diferent textura, que és la textura normal eh, I després ja passem a la tova, que és una mica tot allò que es pot aixafar amb una forquilla i passem al triturat. Uh -huh. De triturats, ara mateix, la veritat és que estem tenim molt d'èxit, perquè tenim una, una gamma bastant àmplia de, de triturats, de plats triturats. I el que hem fet és un sistema bastant, bastant innovador, innovador. No? I és a, a la dieta mediterrània, a conservar la dieta mediterrània i a plats totalment diferents. No ens basem a el que és la verdura, la llegum o l'arròs eh, amb la proteïna de peix o carn o ou bullit pel túrmix, sinó que tenim triturats que pot ser una paella, un suquet de rap, uns canelons... I fins i tot uns canelons, un pollastre a l'as, eh, amb xips. Pollastre a l'as amb xips, sí, que està molt lograt, molt lograt. Sí. Molt lograt. Mira, a la segona part en parlarem de tot això, perquè és important. Una bona alimentació, però que també puguem gaudir. Aïllament. Gaudir d'aquesta alimentació entre tots, vale? També També l'Ajuntament de, de Sabadell ens acompanya l'Olga Muñoz, treballadora social i tècnica responsable d'unitat d'atenció domiciliària. Com gestioneu vosaltres el servei d'àpats a domicili. Li anomeneu àpats a domicili, eh? Sí, li anomenem àpats a domicili. És un servei que, que ja porta funcionant gairebé 10 anys. 10 anys. I, i bueno, es tramita i gestiona a través de les treballadores socials, dels equips d'atenció primària, uh -huh. de serveis socials, i el que sobretot és un servei adreçat a persones grans o a persones de, que tenen dificultats per sortir a anar a comprar o és un risc al cuinar i que a més a més necessiten mantenir una dieta equilibrada i saludable, garantir això. Mm. Evidentment, està enfocat com un servei de, de suport també als suport. cuidadors, Clar. importantíssim, aquells fills que van amb el tàper a fer que, que puguin menjar no? els pares, però, però, la gent gran. El que és gran. interessant és que, evidentment, és un servei a domicili per a persones grans o persones que tenen aquestes necessitats, però alleugera molt a l'entorn sí. familiar de dir, ostres, sí. li porten el menjar a la meva mare, al meu sí. pare, mengen a qualitat i donen molta tranquil·litat. Mm -hmm. això, eh? Nosaltres, sí. en aquest sentit, tenim establert el servei, es fan sí. tres entregues a la setmana, mm -hmm. amb la qual cosa també garantim que hi ha la, la persona de l'empresa, a part de fer el control de nevera, neve, sí, sí. veure si ha menjat, si no ha menjat, mm -hmm. si li agrada anar a fer també és un acompanyament i també és una base d'observació de, i de de detecció. Mm -hmm. Sí, també no, en a la segona en part, perquè canvis. és molt important la tasca mm -hmm. que esteu fent, no tan sols per alimentació, la dieta equilibrada, sinó de detectar problemes que puguin tenir aquestes persones. Com deia abans del Vallès, ens anem al Prat. A l'abril, la Fundació Rubricatus veu posar en marxa un servei de preparació i distribució d'àpats. Vosaltres li dieu àpats solidaris, però Jordi, d'on va sortir això? Va sortir d'un altre projecte, no? El projecte Antenes. Sí, bé, tot el, tot el projecte aquest està, està lligat directament amb l'Ajuntament del Prat i amb serveis socials, mm. i són ells els que van portar el, el 2015 el projecte aquest Antenes, que bàsicament eren persones que amb l'excusa doncs, de mirar si l'antena de la televisió funcionava bé a les ah. cases, anaven a veure aquesta gent, uh, bueno, els, els miraven, aprofitaven fer doncs, una mica de revisió de la casa, doncs, que no tinguessin no, problemes de, mm -hmm. de neteja o d'higiene pròpia, llavors mm -hmm. es van anar detectant, detectant diferents casos, i aquest any doncs, ens va sorgir la possibilitat de muntar aquest projecte junts, que és el dels àpats solidaris, i bé, i, doncs, uh, en, aquest, en aquest cas estem en una prova pilot encara fins a finals d'any, és molt limitat, o si sigui, fem Fem només 20 menús, però ja ens han dit que funciona molt bé, que o sigui que l'any no? que, que ve ens tocarà ampliar el servei. I bé, doncs és això, oferim un, un àpat diari. S'intenta es, es que aquest àpat que s'ha fet amb un nutricionista voluntari doncs que, que ens ajudés a, a que tingués aquest àpat al mínim, de, el, el, el que demana el cos en un dia, i llavors sí que es fa un àpat diari de dilluns a diumenge. Llavors es fa el repartiment de dilluns a divendres i els divendres es dona els dos àpats també de, del, cap del cap de setmana. Sí. Però de tots aquests serveis que esteu comentant, eh, com, com es fa aquesta valoració dels usuaris? Eh, es, com es fa aquest seguiment? Perquè potser hi ha persones que sí, que calen, no calen. Com ho feu? Per exemple, a la, a la Llar, la Fundació? Bé, nosaltres eh, tenim, tenim aquesta banda de, del privat que normalment, com que ha contactat un familiar, acostuma a ser el més proper, fill... Sí. Pues, aleshores, ja, ja no fem tan, únicament fem el que és la revisió de, de, de frigorífic i que no acumuli barquetes sense, consumir, sense consumir. I després, eh, el que sí que és cert és que si veiem algun, algun canvi, alguna cosa estranya en la sí. persona, podem avisar... Comunicar Ho Comunicar al familiar. Ha, ha... Però normalment sempre hi ha un familiar en darrere. Clar, després, de... per, mm. pel tema social, pues, sí que és veritat que hi ha una persona referent amb sí. la qual li anem passant tota aquesta informació. Tota aquesta informació. Sí, sí. I, i a Sabadell com feu el, el tribatge aquest de valorar Normal. de quines persones li convé més que altres? Eh, en principi la, les encarregades són les treballadores socials, sí. que en el cas de Sabadell hi ha treballadores socials especialitzades en gent gran independència, uh -huh. eh, que estan distribuïdes als territoris, els mateixos, ubicades als mateixos caps de salut, i llavors és o tant la demanda de la pròpia persona o família que s'adreça, o bé perquè hi hagi una detecció Clar ja sigui per arrel d'una alta hospitalària, que ha hagut un canvi significatiu en aquell nucli o detectat per metge de capçalera. Eh, en aquest sentit, a nivell de xarxes, intenta es estar per aquí. Eh, a prop no, Clar. del territori i que, i que hi ha aquest filtratge. A partir d'aquí pues, es fan tots els tràmits, eh. es valora pues, la, la capacitat d'entorn, el domicili que tingui les condicions adequades, si disposa, si no disposa de microones per fer... Eh, el rescalfament d'aquests aliments, clar, doncs la pròpia empresa amb la que tenim l'acord el... li cedeix, i a partir d'aquí es posa en marxa tota la tramitació i, evidentment, el que sí que es cuida molt és la presentació del servei, que, que tant la persona conegui molt bé com mm. funciona, on s'ha d'adreçar per fer una... per comunicar una incidència, mm. una queixa, si ha de comunicar qualsevol canvi. Mm. I, sí que una mica tenim el compromís aquest de que aquesta persona no, hagi aquests tres dies que hagi d'estar per l'entrega, no, per rebre els àpats, però també ho troben com un punt de referència, no? el clar, fet de que clar. aquest dia han de rebre els àpats, llavors saben que ha de venir... Han de estar, el... d'estar de guai, no? Eh, sí, eh sí, I, exacte. I llavors, clar, estem parlant d'aquests àpats, però a mi m'agradaria saber i d'on surten aquests àpats, i qui els cuina, qui els elabora. Eh, en el vostre cas, Jordi? Bé, nosaltres tenim un servei de, a dintre del, sí. del Centre Especial de Treball de la Fundació, que és Tesi Prat Serveis, tenim diferents seccions i tenim una secció de càtering, i dins d'aquesta secció, de, bueno, tenim una de càtering i una d'hostaleria, i dintre d'aquestes seccions tenim una cuina pròpia de les nostres instal·lacions, a part de l'obrador de càtering o del restaurant, i llavors aquesta cuina ja la teníem preparada nosaltres per, bueno, per preparar tots els menús que oferim als usuaris de la Fundació que es queden a dinar durant el dia. Mm -hmm. Llavors la, la, cuin, bueno, la cuinera, amb els, amb els ajudants de cuina, mm -hmm. doncs ja aprofitaven i van afegir doncs, aquestes Molt persones bé. de més, i llavors es cuina una mica més. S'han adaptat els menús que oferíem a la Fundació mm -hmm. a, també en els que s'ofereixen als usuaris d'aquest servei dels àpats, i llavors ja cuinen una mica més. i també... Cuinen una mica més i ja està, com sí, abans sí. allò que deien, si mengen menjant quatre, menjant cinc, no? Sí, sí, nosaltres, a la llar sí. també funcionava una miqueta així? Com va el tema de la preparació del menjar? Nosaltres tenim cuina i nosaltres el que fem és un... Eh, barquetes, són sí. barquetes d'una única ració, de primer, segon plat, després va acompanyat una ració de postre, mm. eh, sigui làctic o fruita, i el pa corresponent. Això es compon un menú. Mm. Aleshores, el que és, com deia ella, és tornar a escalfar amb un microones. Vale, Escalfar, punxar i escalfar amb el microones. Però mm. es cuina allà, la, com I, veureu i a seba, després. A Sabadell no cuineu? Hi ha una empresa contractada. que s'encarrega, no? Que s'encarrega, que tindria un funcionament similar sí, mm. sí, sí, sí. A, a llar Terrassa. Llavors, doncs, bueno, aquesta central el que fa és tenir -te tota bé. la tipologia de menús. Tot. Si es necessita un menú es, mm, clar, especial, clar. Doncs, ja sigui amb la prescripció mèdica, mm -hmm. doncs, també ens ho poden proporcionar i el fa, doncs, l'entrega, hi ha un transportista, es mantene. L'entrega, distribució, Olga, com va? Exacte. Perquè ara tenim el plat, però l'hem de portar. Exacte, o sigui, ho han fet a la cuina central, sí. llavors això es distribueix amb totes les garanties de manteniment de de fred que no es perdi Clar. en cap moment i per això és molt important que quan el transportista arriba al domicili ho pugui depositar dins de la nevera i això sí que a la gent gran és a dir, un dels requisits és que ha de deixar accedir al domicili Home, clar, si no, el menjar no arriba a taula Això està clar No sé si us trobeu, però hi ha persones que la seva nevera és un paradís i que no permeten, eh? És un reticent de dir, no em toquis la nevera Sí, clar, però clar. per nosaltres, a l'hora de prestar sí, el servei, sí, costa. Però és mentalitzar una mica de la importància. Que amb el temps això es facilita una miqueta més. Jordi, vosaltres també, el que és important i cal destacar, que el servei que fan aquestes persones són unes persones amb un tipus de discapacitat intel·lectual, em sembla, no? Uh -huh. Sí, nosaltres, al servei de cuina, doncs a la cuina sí que tenim també ajudants uh -huh. de cuina amb discapacitat intel·lectual, perquè al sí. final és la missió de la nostra fundació és donar uh -huh. ocupació a gent amb, amb discapacitat intel·lectual. Llavors hem aprofitat una de les altres seccions que tenim en el centre especial de treball, que és la secció de serveis postals que doncs, tenim la sort que porten molts anys distribuint molt cartes i missatgeries. O sí, sigui que poden portar des d'una de carmanyola menjar, a menjar la carta. Sí, sí, Va? sí. Ah. En diferent, són diferents equips, no ho sí, porten sí. tots junts. Bé. bé, Però sí que doncs, molt, és un molt equip que ja es coneixen la superfície del Prat, se saben els carrers de memòria Fantàstic. i gairebé qui viu a cada pis ja porten tants anys distribuint que, que, que coneixen a tothom. I que llavors són ells els encarregats d'agafar les neveres amb les carmanyoles a dins i repartir-ho. Repartir molt bé. Sònia, el que és important és que també que trenquem aquests estigmatismes que molta gent grava menjo qualsevol cosa i ja en tinc prou, menjo una fruita i ja està, em menjo un croissant amb llet i ja en tinc prou. No, no, no és veritat. Així. No. Tenim unes necessitats de cobrir a nivell nutricional i és veritat que, per exemple, als àpats principals no ens pot faltar Clar. una part de patata, pasta, arròs o llegum, no ens pot faltar alguna cosa de verdura o amanida i no ens pot faltar la carn, el peix o els ous. Clar. Un pa d'acompanyament si no hi ha problemes d'accés de pes ni res i la fruita o el làctic. A vegades és el que comentes, hi ha gent que diu amb qualsevol cosa passo, Clar. però és que això al final vas fent mancances i pot ajudar a que una malaltia empitjori o fins i tot a si generar-la. Si passo d'això, em pot passar factura a factura la salut si no menjo adequadament. Si us sembla, anem al carrer perquè hem anat a preguntar, aviam sí. què menja la gent, aviam si es cuida o no es cuida. Anem mm -hmm. a escoltar. Codilla, garbanzo, lenteja. Eso es lo que más me gusta más y más suelo comer. Eh, el marisc. Uh -huh. La paella. Bueno, normalment cosa de, de cuchera. De cullera? Sí. sí. Uh -huh. Sopes i crema? Sopes, no sé, arròs una mica cardó, arròs cardoso, com diu, eh, pues no sé, cosa de, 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 van, de, de, de la cuina d'abans. Uh -huh. Uh, la paella. Uh -huh. La pella, m'agrada molt. De peix, peix i marisc. Ma, a mi tot, el macarrón i sobretot la paella. Uh, -huh. uh. Els macarrons gratinats, amb tomàquet, ja està. Mm, bé, n'hi ha diversos, és que triar un és difícil. Un podries a la paella. Uh a Cara, la brasa, l'escudella, n'hi ha molts. Uh sí, canelons, potser. Canelons. I creus que segueixes una dieta equilibrada? No és es que no me lo planteo nunca. Uh -huh. mientras no me ponga malo, el que me ponga malo i vaya a que me diga lo contrario, pues haremos una dieta más, más equilibrada. Bueno, normalment sí, més comptant que la edat que tenim ja sense fer res, eh, pues no puc abusar d'una mica del, menjar, sí. Ara sembla que la gent està molt conscienciada en retornar una mica als orígens i, i bueno, intentem buscar sempre qualitat mm -hmm. perquè som el que mengem. <laughs> som el que mengem, i és veritat que som el que mengem. Hem estat parlant de que vosaltres us adapteu a aquestes necessitats, menjar amb sal, sense sal, diabètics, o, per exemple, que tinguin problemes de salut. El que és important és que gaudim, que gaudim del menjar, que sigui atractiu, perquè si ens porten un bon menjar i és atractiu, eh, passa molt millor, no, Sònia? Això és veritat, hi ha molta gent que deixa de menjar i minva la seva ingesta justament perquè el menjar no és agradable. Sí. Si és dietèticament perfecte, però gastronòmicament no està bé, no ens serveix de res que sigui tan perfecta de composició. Clar. Llavors mai ens hem d'oblidar que menjar no és només menjar nutrients o calories, menjar també hi ha una part psicològica important que s'ha de satisfer Clar. i és fruir i gaudir amb, amb el, que el que tenim davant. El que tenim davant, abans Maria Dolors estaves dient que uh -huh. fins i tot que sigui un triturat és, és paella, és per exemple el pollastre a l'as sí. amb xips, fins i tot per Nadal, per Nadal, Polvorons, també sí. triturats. Sí, Va, amb apostres. No ho sé, jo hauré de fer una, una sí, petició sí, també sí. perquè m'ho portin a casa. Eh? Sí, és atractiu. sí, atractiu. molt lograt, eh? clar, molt atractiu, molt atractiu. Sí, sí. A Sabadell com ho treballeu també? L'aparença, la, que sigui atractiu, sí, sigui sí. Sempre es procura amb, amb l'empresa que tenim contractada que la qualitat, sobretot, ho han de cuidar. Ah, I, evidentment, en l'aspecte del menjar un cop regenerat ha de ser el d'un plat com qualsevol, encara que sigui baix en sal, eh, per una tipologia de dieta concreta, no? Clar, Jordi, eh, el Prat, què, què tal com han els menús? Són atractius? Nosaltres també intentem que sigui el màxim atractiu. El, va ser una de les premisses que vam donar en, el... en el, dietista que ens va ajudar a fer els menús. Uh -huh. I ell també va intentar posar alguns productes que fossin bueno, d'una cuina més moderna també i va intentar doncs, introduir la quinoa que ens va dir doncs, que, uh -huh. que era molt saludable i que portava no, molta energia. Llavors bueno, també intentar que durant tota la setmana hi hagi alguns dies de peix, sí. alguns dies de carn, variar també no la varia, no? carn i el peix, perquè no cada setmana sigui el mateix tipus de peix o el mateix tipus de carn. Llavors intentem doncs, això que sigui el màxim variat possible i que compleixi doncs, el, els requisits nutritius. Abans comentàvem una miqueta que tots aquests productes, tot aquest menjar, hi ha un nutricionista, una persona que s'encarrega, en el vostre cas, sembla que és un voluntari, no? Sí, nosaltres vam tenir la, la sort de trobar un, un voluntari, que es diu Edgar Gómez, sí. que també treballa, bueno, treballa i col·labora doncs, amb la televisió del, del Prat i amb la ràdio del Prat, mm. que també doncs, fa consells Fantàstic. allà en els programes, i bé, es va oferir a ajudar-nos i bueno, va ser una gran sort. Doncs, sempre hem dit des del programa La nit dels savis que és molt important el tema del voluntariat, perquè el voluntariat cada vegada més està aixecant la nostra societat. Vosaltres, el tema dels menjars, quants cervells oferiu? Quanta gent arriba a aquests plats, a aquests, a aquests menjars, Maria Dolors? Nosaltres, eh, en el nivell privat, com parlàvem sí. abans, eh, les quantitats que vam tancar l'exercici 2015 van ser de 3.762 àpats mm -hmm. servits i el que portem ara del 2016 des de, diguem-ne, agost fins ara són uns 2.476. Sí, però vosaltres mm -hmm. treballeu també a altres municipis sí. i a prop de 65.000 diferents llocs uh, sí. de població. Sí, això van ser nombrosos del 2015. Clar, clar, clar. Uh, sí, diferents ajuntaments uh, que tenen, tenim contractat el servei. Mm -hmm. Molt bé. Mm -hmm. Sabadell, com que tenim milions. els àpats? Tenem a 75... En aquests moments estem repartint a 75 persones a diari, bueno, els tres dies que es fa entrega, per menjar cada dia, Clar. els 300, 365 dies de l'any. Uh -huh. I, I, bueno, és un, és un servei que a poc a poc ha anat creixent. Va creixent, no? Va creixent. I es va, es va mantenint. Vale. És important, abans també dèiem, el tema de, de la hidratació, no? La hidratació, perquè vaja, ho comentaves a la primera part, ostres, és que no tinguis set, i és fonamental, no, Sonia? Sí, a mesura que anem fent-nos gran, es perd la sensació de la set, Llavors és que les persones que estan al voltant de les persones grans s'han de preocupar d'anar oferint i d'anar recordant. Clar, clar. A vegades també un petit, una petita cosa que es pot fer per no oblidar-nos, és que cada cop que vaig al lavabo a desfer-me de, de l'aigua que he begut, ja sí. automàticament mm. vaig a la cuina i aprenc un got d'aigua. D'aquesta manera és fàcil recordar-te'n i no haver-te d'oblidar d'aquesta hidratació que el cos quan es deshidrata comença a funcionar pitjor. Clar, això és important ho hem de tenir- -ho clar. Per acabar aquesta primera part seria sí, sí. important el tema de, del cos. Quin cos té els vostres servells com funciona mari Dolors? Bé, el, servei, el nostre servei privat està amb 7,90 euros eh, preu d'àpat. En aquest preu d'àpat que era inclòs un cop a la setmana a triar entre el llet o suc. I després una sèrie de complements que queden també inclosos en el preu que també és per triar. Aquests números de número de complements se serviran sempre en funció del número de pats que serveixen al, al domicili. Mòbil. Es va dir com ho tenim depenent. Eh, Man com a servei públic sí. ha, en funció de la capacitat econòmica del, de l'usuari està regulada per una ordenança pública, i els preus depèn d'aquesta doncs, capacitat econòmica, el màxim no arriba, és menys de 7 euros, 6 euros. I el mínim dos i poquet. Un sense. dos i poquet amb, amb persones amb rentes baixes. I el tema del Prat també més o menys aquí. Sí, nosaltres també ve fixat a través d'un escalat de serveis socials. Els sí. serveis socials tenen els seus menjadors, eh, bueno, tenen menjadors socials per a la gent que es pot desplaçar. El nostre servei és una mica lligat a unes condicions especials, que és gent doncs, mm major de 65, que normalment viu sola, que tenen problemes de mobilitat, llavors és aquest nou servei que se'ls hi porta a casa, és gent que no es pot desplaçar en el menjador en el menjador social. I de tema preus, doncs hi ha un escalat que ens donen. El màxim que paguen, bueno, va molt lligat a les rendes, com explicava també l'Olga, que doncs el màxim són 5 euros i llavors depèn de la, de la renda que tingui aquella persona, fins i tot tenen el servei gratuït. Molt bé. Doncs ja se'ns ha exhaurit el temps de la primera part, però tenim, per sort, la segona part, que segur que podem comentar moltes més coses. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Vinga, després d'aquesta petita pausa tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la nit dels savis. Avui menjar a domicili. No sé si ens cuidem prou bé. Una pregunta que hauríeu de reflexionar. Aviam com ho feu. Anem directe al públic. Avui ens acompanya, entre altres, a l'associació Prou Barreres. Tenim el Joan Vila, que és el seu president. Però primer, Joan, tu menges molt sa, eh, em sembla? Jo menjo molt sa i m'agrada. T'agrada? Què, què és el que t'agrada més? Bé, jo, eh, de tots els apes de, de cullera soc de cullera. Tu ets de cullera? No, ja, ja fas cara de cullera, eh? Jo em sembla que el tema de bledes i enciams, tot això... Además, a més, té que fer el sacrifici, però es el sacrifici. Ah, és un sacrifici, no? Sí. Molt bé. Pa, passem cap allà. Vale. Uh, el teu nom? Juli, me llamo Juli. Juli. I què t'agrada menjar? Bueno, a mi me agrada... Todo lo que sea de cuchara. També mi en cuchara? Uy, oh, tanto. Bueno, el tenedor, que No se lleva? Sí, pero muy poco es que Claro, es que por el tenedor se va todo, ¿eh? Claro, <laughs> pero es que la tot... cuchara coge más cantidad y vale. no sé. Vale. A tú te agradan los que tengan sabor, ¿no? Que Y tanto y tanto. Clar, sabor, claro. Sabor de todo. Sí, sí. Pero es consciente que hayan, apagadas a vegades, que son delicats el Soy tema de la consci... sal, la grasa. Soy muy consciente, sí es verdad, y tengo que hacer más conciencia, hacer deporte, lo sé, la todo esto me lo sé. Pero claro, me gusta. Me gusta comer mucho. Claro, o sea, me gusta la comida. no, es un no és un tema d'informació, que la información no, ja la ja informació... lo sé, pero me voy a plantar ya. Sí, és veritat. Muy es, es bien. Ho passes per allà darrere, aquesta noia tan jove, el teu nom, passem cap allà. Judith. Tu menys saludable. A veure. A veure, no, primer el teu nom. Judit. Judit, molt bé. Judit. Doncs depèn. Uh, quan estem a la, en plan a l'etapa de universitat i tot això, uh, quan és, és rutina normal, sí, a vegades no, hi ha dies que sí, altres que no, però uh -huh. normalment crec que sí. I tu creus que és important cuidar-se ara i ja, abans que arriba gran? Home, sí, clar. Sí, no? És obligatori, crec jo. O sigui, tu dir, també ho tens jo. clar, però a vegades no fas bondat. O sigui, tothom ho sap, no? Però... Sí, a vegades tens aquelles sensacions que necessites, a vegades, passar una mica de la dieta, clar. però... está bien, ¿no? Una Muy mica, bien. una vagada, una vez al año no hace daño. No, al año, ¿eh? <laughs> al, año. al año, ¿eh? No, no, a la semana, al año. Bueno, eso no le comentaremos de llamarse si es una vez al año. Sí. Vale, pasemos al micro de esta señora. ¿Al pues plat sí. preferido? ¿Qué es el que le irá más? mes? Bueno, sobre todo los pescados. Los pescados. Me gustan mucho, sí. ¿Y le irá a la cocina? Sí. O mejor que le cocinen, ¿no? No, me gustan las dos cosas. Claro, es más cómodo que te cocinen, claro. pero desde luego, cuando me lo hago yo, lo disfruto más. Lo disfrutas más, clar. O sigui que la seva especialitat, el que agrairà més, és el peix. No, mi especialitat és es muy amplia. Me muy gusta amplia. todo, variado, eh, bastante cuidado a la hora de aportar calorías. Sí. Y bueno, sobre todo eso, la variedad de la cocina. El la variedad, la variedad está al gusto. Sí, aquest exactamente. Aquest senyor d'aquí al costat, aviam, quins, ja no li dic quin plat, dic quins plats li agraden més. Eh? Bona tarda, sóc el Lluís. Lluís. A mi de plats eh, m'agraden tots. T'agraden tots? Tots. Bueno, igual. Men menys el peix, el si peix no, amb no. llauna. Ah! Si no, amb llauna, sí. Ostres, la llauna, eh, el tant no de la llauna. No som de treure espines. No és de treure espines, no. però sí de tallar la carn, no? Sí. La carn, si un volen entrecot. La entre carn tots. i el que sigui. I el que sigui, sí, no? Sí, sí. Tot el que es bellugui al plat. Exactament. Molt bé. I anem aquí al costat, aquesta joveneta. Digue'm tu, uh, tu ets assidua a restaurants tipus McDonald's, Kentucky, tot això? Sí. Ai, ai, ai... No sé. I tu què creus? Que és saludable o no és saludable? No. Però és gustós, no? Sí. Bueno, el Kentucky no me gusta, però el McDonald's mucho. Te gusta mucho el McDonald's? Sí, el McDonald's sí. Ah, I què li trobes al McDonald's que altres no li trobem? Pues no sé, la salsa, el pollo, con el rebozado que tiene ah, y todo eso tiene más gusto. Tiene más gusto. Sí. Más gusto y también más caloría y más grasa. Sí. Vale, vale. Pasem-li a uh, Joan. Bueno, després de parlar tot això, parla'ns una mica de Prou barreres, les últimes accions que heu fet. Jo sé que les coses van sobre via, sobre el tren, no, però hem de millorar. Sí, hem de millorar i ens hem de creure que la que la falta d'accessibilitat és una discriminació que això no podem permetre, que els espais públics també tenen que ser és públic i és públic per tothom i no pas per aquesta majoria que fins ara hem pensat. No? I hem que començar a mentalitzar-nos a l'espai públic, però que és privat, d'ús públic, que també aquests grans comerços, aquests, el que és el comerç, tots part de, de serveis que tenen que posar-se les piles a partir de l'any que ve, a desembre de l'any que ve i ja es pot penalitzar, és dir, lli... de posar les piles, però jo diria, poseu a piles alcalines, eh, posar perquè a vegades els tres comencen molt bé i la pila s'acaba rovell, sí, sí. eh. Sí. Com deies tu, una persona que no pugui entrar en un establiment, el que sigui, eh, estem davant d'un cas de discriminació Exacte. i això és intolerable. Aquesta setmana he tingut una reunió amb TGE, Transport Generals de, de Catalunya, com ha anat? Eh, però no, ha sigut punt positiva perquè s'han fet millores a, la, a les estacions. Però què vol dir millores? Però si ja es van fer noves. És què s'ha de millorar? Que estava molt malament. És d'aquelles preguntes que costa de, de saber per què passen aquestes coses. No? Fan que de nou els, en nou no es De es nou lliurem. en nou eh, posem unes condicions d'accessibilitat que estan a un nivell que no són les europees, estan una miqueta sermonistes. I bueno, s'han millorat i s'està treballant per millorar i s'ha assignat, bueno, s'ha acordat... El pacte. Fer un, un acord de col·laboració per anar millorant, que és el principal que bueno, sí, sí. Que, ens siguem conscients de que, que allò que teníem no ho havíem fet bé, no? i que ho I sempre mirat. es pot millorar. L'important, Joan, és que les entitats, a nivell també dels polítics i els tècnics, puguem avançar perquè tothom tingui llibertat d'anar on vulgui i gaudir del que li sembli. Gràcies, Joan. Eh, abans on ens, ens comentaven, aquell senyor que el peix sí, però en llauna. El tanto les llaunes, no? El tanto aquests conservats, perquè què els hi passa? La majoria d'aliments enllaunats o, per exemple, els precuinats solen ser productes amb molta sal molta sal i també amb molt de greix de mala qualitat. Llavors, mm. per exemple, persones que deixen de cuinar per mandra perquè no tenen ganes, perquè sí. han perdut una mica la gana i s'alimenten d'aliments precuinats o tiren molt de llaunes, per exemple, a la nit, una mica de pa amb tomàquet i una llana de tonyina, Clar. al final això pot fer que es desequilibrin malalties o que en puguin aparèixer algunes, no? Clar. Mm -hmm. per el al consum de, de sal i de greix. Tots aquests aliments que estan envasats, tots aquests aliments que porten temps envasats, doncs és una mica més delicat. Abans ho comentava una miqueta, feia una pinzellada, però jo penso que n'hem de parlar més. No és tan sols un servei a domicili de, de qualitat, eh, sinó també entrar a casa de les persones, perquè es pot detectar una sèrie de problemes, tant a nivell físic, cognitiu, això és molt important, no?, a l'hora d'entrar, perquè després molt, podeu detectar. el repartidor acaba sent sí. també com una supervisió, mm -hmm. que a l'hora de deixar el menjar, obrir sí. la nevera i veure que no va emmagatzemant allà barquetes, i si hi ha alguna emmagatzemada, que ha passat... Eh, des d'això et podria dir, ens hem trobat a vegades inclús, doncs que el repartidor ha anat al domicili, que ha picat a la porta, que sentia el televisor funcionant i que no contestava ningú. Mm. Ens hem trobat de, de Clar. tot una mica. Sí, Clar. sí. Però això és important, aquesta feina, perquè podem detectar moltes persones que estan perdent una sèrie de qualitats, sí. també. Mm. Suposo que s'ha de dir pel mateix camí. Exacte. Clar. O sigui, el no deixa de ser un recurs més de, de la pròpia xarxa de serveis que ajuda a tenir uns ulls dins d'aquell domicili, en certa Clar. manera, que evita l'aïllament d'aquella persona mm -hmm. eh, en quant doncs té un punt d'atenció una persona que la veu cada dos dies uh -huh. i que evidentment pot fer el feedback de dir ei, hi ha una alerta, ha hagut un canvi, uh -huh. eh, l'he trobat desmillorada... Llavors això, Olga, ho dirigim cap a treballadors sí, socials? Sí, això normalment eh, sempre en la, en la unitat d'atenció rebem totes les incidències que ens comunica l'empresa, uh -huh. tant a nivell dels àpats, de les entregues, com Va. si s'han produït aquests canvis. Uh -huh. A més a més, acostumen a fer unes enquestes d'avaluació que ha de ser temps també per, per anar veient com, com va el servei, com va evolucionant, i evidentment quan hi ha un fet significatiu, automàticament es passa a la treballadora social de referència, que és llavors qui contacta amb la família i posa en marxa altres recursos que, que siguin necessaris. Sí, necessaris. També en aquest, en aquest programa, n'hem parlat algunes vegades, és el tema de la soledat, la soledat no volguda. Jo penso que en, en aquest projecte, en aquests projectes, aquestes iniciatives que estem parlant, també ajuda que aquestes persones, Jordi, se sentin millor. Però jo suposo que aquest, aquests mm. treballadors que van a les cases ja són com, ja no dic si com amics, però amb un punt de confiança. No? Sí, nosaltres bueno, sempre intentem portar el menú i llavors que es quedi en bueno, un moment, Clar. perquè dintre del servei que oferim hem de seguir uns horaris molt marcats però perquè arriba el, el malàpat t'ha acabat sí, de cuinar sí, i llavors sí. hem de complir uns horaris però sí que intentem doncs, que es quedin un moment xerrant a veure mm. com ha anat el dia, com estan com mm. han Clar. passat la nit bueno, llavors amb l'excusa que es reculli la carmanyola del dia anterior, doncs poder xerrar un moment amb ell i la veritat és que les relacions que s'han fet doncs, són molt, fortes, molt i, fortes i hi ha molt bona relació. Les veïnes han arribat a presentar les netes bé, en, els, en els que van a repartir O sigui que hi ha molt bon rotllo i la veritat que és que s'agraeix molt. Aquest bon rotllo és essencial perquè, com dèiem, hi ha moltes persones grans que estan patint la soledat no volguda i la gent gran també necessita explicar, també necessita decidir i necessita doncs, esbarcir-se una miqueta. No? Sempre d'aquí hem fomentat tot el tema de l'envelliment actiu. Parlant de actiu, sempre en aquest programa doncs, tenim algun consell, alguna recomanació. Aviam aquesta setmana cap on anem. <fixi> doncs sí, aquesta setmana ens anem al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya de Terrassa. Ens presenta un nou espai d'exposició. Segur que els més joves no saben o no tenen ni idea que és una màquina d'escriure. Doncs sí, en aquest nou espai que comença, que es diu Tresors del Naptek, dediquen aquesta primera exposició a la màquina d'escriure. Quants hem escrit amb aquestes màquines i quants joves no l'han tocada perquè tenen a l'ordinador. Hi haurà exposades 21 màquines, que segur que aquí podem veure aquestes imatges, són part de la història, però sense aquestes màquines segur que no hagués hagut els ordinadors que tenim avui en dia. I tornem, tornem al tema d'avui i aprofitem que tenim la Sònia dietista. S'ha de vigilar amb, amb la hidratació que estàvem parlant, però també amb els aliments proteics. ¿vale? Què són els aliments proteics i per què hem de vigilar? els aliments proteics, carpe, jous i mm. i fruitsets, uh, contenen proteïnes i si no es prenen en la, en la quantitat adient, el que mm. pot passar és que ens vagi disminuint la quantitat de proteïna al cos, que hi hagi una pèrdua de massa muscular, que potser hi hagi problemes de mobilitat, que hi hagi més risc per tenir infeccions, ¿vale? perquè el sistema immunitari s'altera, que també hi hagi més facilitat per aparèixer úlceres a la pell, Llavors tot això és important que aquest segon plat, el dinar i el sopar, mai manqui aquesta raci ah. mm -hmm. Perquè és molt fàcil dir, doncs pues vaig a sopar un got de llet amb un, mm -hmm. amb un trosset de pa i en tinc prou. No, no en tenim prou. Normalment l'aliment proteic és on hi va principalment el ferro també. O sigui que també podem generar una, una anèmia si ah. aquest aliment proteic no es va mantenint als àpats principals. Mm -hmm. Uh, estem parlant del tema de l'alimentació, però no podem obviar, no podem deixar enrere que també el tema de mobilitat, que la gent ha de, ha de menjar bé, ha de menjar saludable, però també uh, ha, de, ha de caminar, ha de fer exercici, no? Vosaltres també ho contempleu, això? Veieu que a les persones que va dirigit aquest servei surten de casa, no surten de casa? Com ho, ho valoreu, eh, Maria Dolors? Eh, ens trobem de tot una miqueta. Sí. Hi ha persones que realment tenen una persona que ajuda a anar a passejar durant el matí, i aleshores adaptem el servei a aquella hora que, que potser té eh, una ajuda per poder caminar, i persones realment que no surten de casa. Clar. Mm. Vosaltres suposo que també la realitat és la mateixa. Hi sí. gent que no surt de casa i hi ha gent que sí. Sí, sí que és cert que en el, en el tema de a domicili tenim una franja doncs, que és activa i participa de les activitats de la ciutat però hi ha un gran nombre i cada vegada va més augment sí. amb dificultats, dificultats també en accessos als propis edificis, no? Sí. Encara hi ha que en edificis... Prou que clar, tema. que encara no tenen ascensor i que cada vegada augmenten les dificultats i en aquest sentit també hi ha altres tipus de barreres. No? Clar. Aquestes barreres no fa massa, en vam parlar al programa, el tema d'arranjaments, arranjaments, arranjaments doncs, mm -hmm. perquè aquestes persones tinguin la millor qualitat de vida, sí. perquè molts d'aquests no, econòmicament no poden fer mm -hmm. el seu habitatge accessible i per això hi ha una sèrie d'ajudes. Mm. Hem -hmm. parlat, Jordi, també de les persones amb discapacitat intel·lectual que van a les cases. Com ho viuen ells? Perquè és una feina, una responsabilitat també. Mm -hmm. Ells estan molt contents, perquè bueno, és una, una feina una mica diferent de la que feien, que va, fins ara doncs, s'encarregaven de, bueno, sobretot els, els que ho reparteixen, eh? de portar la carta, la deixaven a la bústia i no hi havia cap mena de contacte amb el, bueno, amb el destinatari final. Sí. Llavors això sí que estan molt contents doncs, perquè poden, poden parlar amb la persona, bueno, ells també tenen com un reconeixement de que aquesta persona està super agraïda que, el, que el servei funcioni també i que, bueno, que els hi tinguin aquest mínim de, bueno, aquest retorn, no? Sí. que poden parlar amb ells, que els expliquin. I al final doncs, acaben creant com una relació d'amistat amb aquesta sí, clar, persona. Clar, clar, clar. I és molt positiu per a ells, també. És molt positiu. Estem parlant d'aquestes dietes, d'aquesta alimentació, que ve tot des de, podríem dir, la barreja de, de Casolana, el tema mediterrani. Però aquests apes porten fruita? Porten una peça de fruita, Olga? Sí, acostumen a portar fruita, o en algun cas, iogurt. Mm -hmm. I també hi ha adaptació a, a menús vegetarians, musulmans... El respecte també no? a, a la ideologia mm -hmm. de cada persona també es té en compte a l'hora mm -hmm. de configurar aquests menús. Clar, això és important, no? Perquè respectar la cultura de cadascú, Exacte. respectar els gustos i també respectar el tema de les malalties que, que dèiem abans. Mm -hmm. A la llar tenim peces de fruita, també? Sí, i intentem, depenent del nombre de pats, que sigui meitat i meitat postre de fruita o bé làctic. Molt bé. Sònia, sí, sí. i per què és tan important menjar fruita, verdures, tot això? Els aliments típics vegetals, però fruita, verdura mm. i hortalisses, ens aporten fibra, mm. ens aporten minerals, ens aporten vitamines, també un alt contingut d'aigua, que són necessaris pel nostre cos. També és veritat que tots aquests aliments vegetals ens aporten antioxidants, mm. que són uns, bueno, un tipus de compost que ens pot ajudar a prevenir malalties cardiovasculars, càncers, o sigui que És bastant important eh, aquest lema que hi ha ara de 5 al dia, entre sí. fruites, verdures i amanides, perquè si no s'arriba a aquesta quantitat, realment no arribem a satisfer les necessitats amb les vitamines i mancances. minerals. Sí. Clar, clar. Vosaltres heu detectat, des de cada fundació, des de cada ajuntament, que hi ha més demanda d'aquest servei? Eh, heu detectat que hi ha un creixement d'aquí, Olga? Sí, sí, és, és progressiu. Ha eh? d'arribar a les famílies, han de conèixer sí que és cert que també els últims anys de crisi sí. ha fet... bueno, ha hagut doncs, més fills que estaven sense feina que, per tant, estaven a domicili i que, evidentment, no es podien permetre o que valoraven de dir, no, ja dono jo el suport sí. i eh, estalviem no? en, una, en una part d'aquesta despesa, que no vol dir un estalvi real. No, no. Sí, sí. Però sí que és cert que en els últims mesos es detecta un altre creixement no? de part d'aquesta demanda i, i, que, bueno, i que a poc a poc ho van conèixer i ho valoren, Clar, també. Valoren. Clar. A, a nivell d'institucions, ara, Maridolós, ens expliques, a nivell d'institucions i a nivell d'Ajuntaments s'ha d'afrontar, que hi ha una realitat, que hi ha una demanda, i, a més a més, és una necessitat, una necessitat que la gent mengi com ha de menjar, i penso que Exacte. tenim una realitat. Maridolós, vosaltres heu detectat més casos, més gent que, que truca, més gent que s'informa, perquè necessita aquest servei? Sí. Sí, tan, eh, únicament quan hi ha temporades, doncs ara les vacances d'estiu o bé el Nadal, són temporades de molta incidència, però realment sí que hi ha moviment. sí, sí. Clar. Inclús a vegades són, el contracte del servei és, és amb data limitada perquè és, està, està convalescent d'alguna malaltia, mm -hmm. ha tingut una intervenció i justament eh, aquella persona acostuma a fer-ho, però en, en aquelles circumstàncies li és impossible, eh, ens anem trobant. Anem sí. trobant. Aquí són àpats que poden ser de cada dia, pot ser sopar, pot ser un dia sí, un dia no, és també, suposo, a la mida del consumidor, sí. també. Uh, Jordi, ens comentaves que vosaltres són, ara per ara, 20 cervells, però el projecte funciona molt bé. Com veus el futur? Perquè el repte era, acabem l'any, com va? La valoració no s'ha acabat l'any, que és positiva. Com arrencarem el gener? Bé, nosaltres això, fèiem la prova pilot amb aquestes 20 sí. persones, bueno, vam començar amb 18 persones, i llavors se'n van encabir dues més, perquè bueno, eren uns casos uh, bastant greus, que s'havien de, de donar-hi solució. Llavors es van afegir aquestes dues persones més, i en principi el desembre es farà la valoració de com ha anat tot l'any el repartiment i aquest servei, mm -hmm. però ja ens han avisat des de serveis socials que anem preparant la infraestructura, perquè l'any que ve ens tocarà créixer segur, mm -hmm. perquè hi ha hagut molta demanda. Molta a l'hora de, de donar a conèixer aquest servei al Prat, doncs la gent de seguida ha contactat amb serveis socials i en, bueno, sobretot familiars doncs, que tenen la preocupació aquesta no? del, uh -huh. del meu pare, la meva mare, que, doncs, que no podem anar-hi nosaltres a portar-los el menjar o a cuinar per ells i ells no es, no es poden valdre per ells mateixos, doncs han contactat directament amb els serveis socials i intenten doncs, que també tinguin aquest servei. Uh -huh. Llavors, bueno, nosaltres encantats de, uh -huh. de poder donar més servei uh -huh. i bueno, d'arribar com més gent millor. Ho estaves dient, que hi ha una demanda, i una necessitat, però també hi ha una bona feina darrere. Uh, què, què hem de fer? Tu, Jordi, ho estaves avançant. Què hem de fer si hi ha gent que ens està veient en el programa avui la nit dels Savis aquí a Canal Terrassa que està interessada en, en, en aquests serveis? Per exemple, l'Ajuntament de Sabadell, què, què s'ha de fer? El primer pas, treballar social. Adreçar-se als equips de, de treball socials, que, que en el cas de Sabadell estan ubicats als caps de salut, mm -hmm. i a partir d'aquí, doncs, doncs, bueno, en consens amb la en treballadora social, Clar. doncs, doncs pensar parla. en quin és el recurs més, més adient. Més adient. Uh, Maria Dolors, igual, no? També? Sí, Vale. Eh, més directament. Més tenc... Directament, però direct... mm -hmm. el més directe que és un telèfon, sembla. Sí, tenim un telèfon gratuït, gratuït? Uh, sí, que és el 900 100, 101 867 i li pot donar tota la informació i a partir d'aquí ells prendran la decisió. Molt bé. Mm -hmm. Ja estem a punt d'acabar el programa. Jo no sé si vosaltres us agrada viatjar? No us agrada viatjar? Ara fa mm. poc hem acabat les vacances. Sònia, com ho tens? T'agrada viatjar? M'encanta. T'encanta, t'encanta. He no? estat molt viatgera fins que he tingut un nen petit, Clar. que m'ha hagut de frenar el ritme. Però de frenar el ritme, no? Bueno, ja tindreu temps de... De tornar altra, a recuperar-ho, estic segura. Segur. Maria Dolors. I tant, i tant que agrada viatjar. El que passa és que, com diu ella, hi ha temporades a la... Hi ha una a etapa a la, a la vida que has de donar prioritats. Clar, les prioritats també igual, no? Sí, igual. T'agrada viatjar. Ui, tant. Sí, sí, sí. També a vegades, Jordi, depèn de la butxaca, no? Perquè a tothom potser li agrada sortir a viatjar, però quan toca la butxaca és una mica més sí, complicat. Sí, tant. Sóc que hi ha diferents opcions, hi ha moltes maneres Clar. de viatjar, i pots fer el gran viatge i anar molt lluny, però també et pots quedar per aquí. És a prop. Hi ha activitats gratuïtes, i hi ha llocs molt bonics per aquí al voltant que també es poden aprofitar i... I valen la pena. Valen la pena. Doncs pues mira, m'ho has posat molt bé, perquè la setmana que ve parlem de viatges. Hi ha moltes opcions, maneres aquí a prop, més lluny, econòmiques, no tan econòmiques, per triar i remenar. Però sobretot, evidentment, viatges i viatgers que tenen a veure amb la gent gran. Ens veiem en un altre programa de la nit dels avis. Moltes gràcies. estar per començar a millorar la dieta.